L'Ajuntament del Prat ha fet entrega d'una placa commemorativa a Joan Balletbó pel seu centenari. Es tracta d'un homenatge a aquest pretenc que relata la ciutat en el dia que complia 100 anys. A l'acte hi ha participat l'alcalde del Prat, Lluís Tejedor, i la tinenta d'alcalde d'Igualtat i Drets Socials, Pilar Eslava, que han parlat breument amb Balletbó sobre la seva trajectòria durant aquests anys. També se li ha atorgat una medalla commemorativa de la Generalitat. Tot plegat en un dia emotiu amb la presència de familiars i amics al centre del Dia de la Cooperativa Obrera de Viviendes. Allà el president de la COP, Antonio Pedrero, també ha fet entrega a l'homenatjat d'un record amb la sol·licitud que va fer Balletbó per fer-se soci de la cooperativa el 1962. Tot plegat per felicitar-lo de manera molt especial pels seus 100 anys de vida.